Que a l'estació de trens de Lleida hi ha un problema amb les altes temperatures es fa evident tan bon punt la trepitges. Molta calor. Una calda. Que m'has fet patir, vinc a fer un reportatge sobre la calor que fa a l'estació i et trobo tirat pel terra, així i pàl·lid. Et trobes bé per això? Siento mucho calor. Tens la suor que et cau. Sí, mucho. A veure, estem a 30 graus ara mateix. Sí, fa calor, fa calor. Mucha calor. Perquè la gent es situï, estem gravant això a les 12 del migdia, per tant ara vindran les hores de més calor. Jo ho porto malament, la calor, la veritat. Si no estàs amb el ventall o estàs amb algú que te refresqui... Sues. Fatal, fatal. No hi ha aire. Suposo que no hi ha aire, no sé. Com portes la calor? Mal, no tengo alternativa, así que tengo que estar aquí con calor.